Ah, no es veu la webcam? Què conyo? Un moment, nois. Anem a canviar el webcam, anem a posar la webcam normal de la... del portàtil. I som-hi! Hola, bona gent, jo sóc el Trissi Gain i estem aquí en un nou directe per al nostre canal de Twitch. Estem en un nou directe del Final Fantasy VIII. Estem aquí amb les aventures... Estem en un nou directe del Final... Sí, sí, sent, sent. Vale, genial. Estem aquí... Sí, sí, vale. Estem aquí amb les noves aventures de l'Squall i companyia, Squall del Rinoa, Kistis Selfie, vale? Anem a continuar l'aventura tal com havíem deixat en l'anterior vídeo, que havíem fet just la missió del tren, vale? I ara se'ns havia unit la Rinoa, i havíem de donar voltes per Timber. O sigui, hem d'explorar Timber i tal, perquè ha sigut un fracàs. Has vist els detalls que en el tauler de la sala de reunions? Són una sèrie d'articles sobre Delling, de la revista Polítics del Despullat. L'autor se'l van emportar davant els meus propis ulls quan estava acabant d'escriure el quart número. No està bé que tanquin algú per escriure la veritat, no et sembla? Llibertat d'expressió, nois. Mira. Ha explicat algú que no sé què de les dones i tal. Dic, penses que la presó està plena d'individus perillosos? No, Delling tanca dones, fills, nens i ancians. Tot aquell que s'oposi. Per això la resistència ha perdut impuls. I som encara no un moviment subterrani. Tot... Vale. Ja què es diu? No voldria saber de què es coneixen la Rinoa i en Seifer? Jo vaig entrar fa poc a l'organització i no ho sé molt bé. Però aquí ningú em vol parlar del tema. Em moro de ganes de saber-ho. Vale, doncs res. No sé si aquí a l'habitació de la Rinoa... Sí, vam agafar el llibre. El llibre dels Cicos. Era el llibre dels Cicos. A veure... Màgies... Vale... La Rinoa hi havia un... Rinoa... Ah... Vale... Danya a un enemic. Cañón Angelo, vale. En atac, fan mal a tots els enemics. I fem aquest. Vale. De fet, anem a sortir. Però és clar, havíem pillat la revista, a veure. Armes de mans. Vale. Vale. I el Cicus número 1. Benvinguts a Murrus, la nova revista per als amants dels gossos amb les últimes novetats del món caní. En aquest número presentem una tècnica perquè la seva mascota els ajudi en moments difícils. Quan estiguin en apurs, el seu gos es llançarà al rescat, atacant el rival. La tècnica es diu el rescate. No s'oblida posar en el nom... no sé què, en el nom del seu gos. Sens dubte, ja sap que per ensenyar-la tindrà que passejar molt amb ell. Vale. I el Cicos número 2, a veure què diu. Murros número 2. Alguna vegada ha estat en apurs? Ha desitjat que, en comptes de contraatacar el seu gos, el reconfortés? Avui presentem una tècnica especial per a aquests casos. El seu gos podrà curar la persona que més ho necessiti amb pocions i altres remeis. Com troba aquests objectes per ahí? La cura resulta econòmica. La tècnica es diu doctor. No s'oblida posar-li el nom del seu gos. Ensenyar-li és molt útil. Vale. En teoria, no entenc més o menys això, però... Ah, mira, restaura vitalitat. Vale. Vale, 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 perfecte. Ja tenim una altra una tècnica per aprendre. A veure.
L'emissora crec que et porta al tren suburbà. Però ara tant el tren suburbà com la línia de trens continental estan parats. Pregunta per al carrer. Segur que algú et sabrà indicar com arribar. Tot llest? Tot llest. Bona sort, estaré mirant des d'aquí. Vale. Soldat de Galvalla. Dius que un tio estava fent el tafaner fent-se passar per un nou recluta? Ens ha fet mil preguntes sobre la visita del president, senyor. Parlava ceceando i ens ha fet repetir les ordres una i una altra vegada. Em va semblar estrany. Encara tot i ser un novato, senyor. Aquest individu que cecea, jo l'he vist, senyor. Estava amb aquests tres individus de Balam, senyor. Investigarem a tots els sospitosos, senyor. No, això no. No heu d'investigar tot el món. Hem de perjudicar els ciutadans innocents. L'atemptat va ser un acte imperdonable. El considero una afrenta, no només pel president, sinó també per a nosaltres, els soldats de Gavàdia. Per això hem de trobar-los sense falta i posar-los un bon temps a la sombra. No hem de perjudicar els ciutadans. Ai, sisplau. Escolteu el que us dic, fins al final. Vale, ara estem en plan visita, vale? Plan tourist plan. Bueno, anem a ficar un moment que m'he descuidat de posar el telèfon mòbil, ja sé que em poso en directe en el telèfon mòbil, per veure si tot va bé i tal, sabeu? Vale, tornem això així, com... Vale. És que si no, és la manera de saber si tot va bé o no va bé, perquè si no és una porqueria. I a part, així tinc una pantalla aquí, que ja sabeu que així no tinc d'anar mirant, tinc d'anar girant el cap tant. I per cert, que recordeu que us vaig dir que havia... Bueno, m'havia d'arribar el Cacarot, pels que esteu seguint el meu canal de YouTube, vale? M'havia d'arribar el Cacarot, no m'ha arribat. Demà encara ser mare amb correus i la su puta madre. Demà tots cauen. Demà sí o sí el tinc el puto joc. Si me'l donen, si no, que em tornin els calés dels de Carrefour. Sí, si no, no el tinc demà, a reclamar Carrefour i tot. Si em tornen els calés, que els donin poc cul. Més que reclamin a Correus. Vale, poso directe aquí. A veure si tot va bé. Ah, ara me'n recordo. L'emissora... L'emissora es veu darrere de l'edifici de Timbermaniacs. Teniu que anar en aquella direcció, però després no em digueu... Però després no em digueu que anant cap a aquell edifici us heu... Donat un cop al cap amb la paret. Va! Tss. Què estàs? Què estàs fent? Torna aviat, que ve una soldata d'Albàdia. La soldata... Vull de soldats, aneu amb compte. Sembla que l'hotel està ple. Quan estigueu cansats, beveu llàgrimes de buho. Veureu que bé us va. És que ceceando costa, eh? Li podeu demanar un vell que viu a les afores de la ciutat per vosaltres. Solcit, potser no necessiteu. Ei! No em deixeu aquí! Sembla que parli àrab, hòstia. Sembla que parlés àrab jo també. El que ens diu aquesta bona senyora. Bona tarda, què t'ha semblat de Timberé? Luke, tu ets el millor del món. Me'l van comprar en aquesta botiga d'animals, saps? A veure... Animals, comprar... Caseta... Vale... Hòstia, només tenim 1.000, eh? A veure si podem vendre alguna cosa. No podem vendre gaire cosa, eh? Màgica.
Elixir, barra expansiva. No tenim massa coseta, no. El que sí que comprarem és una caseta d'aquestes, que és pels GFs. A veure si aviat ens donen un sou seed i podem tenir un parell de 1.000, 2.000 guilds o així de cop. Tan, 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 vale, som-hi. Bé, Rinoa. Seure. Anem a guardar. Anem a curar, a guardar cures. Vale. Un crit més és un, no passa res. Anem a guardar cures, també. Vinga, va, som-hi. Farem, posem això per 3, sabeu? I així ens... No queda espai... Collons. No queda espai, collons. Vale, bé. Puja a nivell esqual. Vale. Vale, anem per aquí, doncs. 2.000, vale. Però així anem a buscar les dues revistes d'Hocicos. Sabeu? Comprar. Vale, així ens comprem les dues revistes d'Hocicos i les anem a llegir un moment. Si ens tenen noves tècniques pel gos. Morros 3. S'ha demostrat científicament que existeix certa relació entre la força dels gossos i la lluna. Curiós, veritat? Fins i tot hi ha una tècnica que permet als canins ajudar els seus amos amb el poder de la lluna. Es diu lluna invisible. La influència selènita fa que els membres del grup invulnerables durant un cert període... La influència selènita fa que els membres del grup siguin vulnerables durant un cert període. Per ensinistrar el seu gos tindrà que caminar molt amb ell, però li assegurem que val la pena. Vale, Hocicos 4, Morros 4. Morros 4, sens dubte el lector haurà tingut alguna vegada l'experiència de quedar fora de combat davant un monstre, recuperar-se i de seguida tornar a quedar a cau. En aquestes ocasions en què necessita desesperadament ajuda, Resurrector no s'oblida de posar el nom del seu gos. Amb aquesta tècnica el cant trobarà cues de fènix per reanimar a qualsevol que ho requereixi. Vale. Noves tècniques per al gos de la lluna. Vale. Vinga, es diu aquest. Jo no sé com són. No, senyor. Però si m'ha confós amb ell, és un gran no, sí, senyor. No. No vull anar a jugar a cartes. Senyor. Vinga, es diu. Tal com ens han dit, sembla que els trens no funcionen. En un dia qualsevol, d'aquí es veuen les línies urbanes anant i venint. M'agrada el paisatge, saps? Me n'alegro, Rinoa. Reina. Armes, hòstia. Ah, no tenim ni un puto duro. És que no, fins que no tinguem una revista, no... No podrem millorar les armes. Tan. Vale, anem a veure què es diu aquest. Vale, anem a guardar tot de piros. Bé, Esqual. Hòstia, m'ha sortit el tret sense adonar-me'n, eh? M'he fet un voleo i m'ha sortit. Vale. Què ens diu aquesta dona? Ah, xis! Li tinc al·lèrgia als gats, saps? Però a la meva filla li agraden tant, pobreta. Que mono. A buscar un senyor encara de molt dolenta, digue'm tu.
Ets bo o ets dolent? Per suposat, sóc bo. Que bé, llavors deuen agradar els gats. Ai, merda. Espera, espera. L'hotel Timber. Què ens diu aquesta senyora? Què vols? Vale, aquí podem guardar partida. No hem fet res, però bueno, guardem partida igualment. I sense un puto duro. No, com estàs? Disculpa, però avui no ens queda cap, ens queda una habitació. L'hotel està ple de gent de Galvàdia. Ai, que desagradable és aquesta gent. Està bé, no importa, gràcies. Recorda, Rinoa, tots estem amb vosaltres. Algun dia serem lliures, estic segura. Bones tardes, per reserves, dirigència a la recepció, si us plau. Si intentes entrar sense pagar, faràs enfadar la barrera. Guanyó. De moment, doncs, per aquí no trobarem cap revista. Si deixes passar un sol dels cucs de la resistència, saps que l'espera la teva filleta, estimada. Tenim que anar a l'emissora, també per aquesta pobra gent. Sé que vosaltres, els de Timber, esteu tots amb la resistència. Idiotes, només teniu que aguantar una mica i obeir. No sabeu com progressaria aquest país? I tu? Ets feliç aguantant i obeint? No volem el progrés, si ens costa la nostra independència. Si no compreneu això, mai podreu comprendre els sentiments del nostre poble. Per mi els idiotes sou vosaltres, que només sabeu obeir ordres. Com t'atreveixes? Deixem-los en pau. Vale, molt bé, Rino, allà, allà, allà. A full. Tanta cap per sorpresa. Vale. Vale. Jefe. Anem a treure la sirena. I pes diablo. Bé. Vale. Canto mesmerizante. Vinga, aquí la sirena. Vale, fora. Puja a nivell Zell, vale. 4 pocions. Aquests els puja a nivell, Lifre també, Sena també. Hem adquirit la veritat, vitalitat de jefe, més 10%. Vale. Gràcies, he perdut els nervis. Ens heu salvat, però no us puc deixar passar, ho sento molt. Vale. Vale, jefe, ens hem aixut el diablo. Hem d'ensenyar... Mitat d'enfrontaments, no. Més 20%. Enllaç de vitalitat. Sacrifici. Arriba tard. Això em sembla que després... reemplaça el comando atacar per arribar tard. Vale, arribar tard en teoria és com el robo, però més o més fas dany. Com això, com més aviat ho prenguem, potser millor i tot. Així ens tindrem més objectes, sabeu? Que mono. Sento, però no ho puc deixar passar. Té la meva filla, m'amenaça, em compreneu, sisplau. Està ple de soldats de Galvàdia, tant a la ciutat com a les afores. Us serà difícil moure's fins que se'n vagi el president, però bona sort. Com es passava, hòstia. Ara el problema és recordar-se com passàvem per aquí. Rino, escolta, quin bonic dia, no és cert? Sí, molt bonic. Perquè quan la veig no aconsegueixo dir més que estupideses. Sóc un infeliç.
Toma, es por tu Mateo. Una poción. Vale. Vale, por aquí, doncs. Timber Maniacs, vale. Timber Maniacs es aquí. ¿Por qué preguntas, eh? Por eso es especial. Vale. Pero algú com jo, que espero convertirse en un multiperiodista capaz de entrevistar, ballar y cantar, aquest es un lloc molt... molt very important, baby. Molt very important. Casa en dena. Molt... me gusta mucho. Eh? Anirà sempre fins a l'emissora. És l'única manera, els trens no funcionen. És cert, abans es podia arribar passant per al carreró d'aquí darrere. A l'època en la que l'emissora va deixar de transmetre per aire, va inaugurar allà un bar. Des de llavors, el carreró ha quedat mig abandonat. Per què no dones una ullada des de la finestra del segon pis? Podràs veure el carreró. Encara que no ho sembli, el meu pare i la meva mare es porten molt bé. Com voldria trobar algú amb qui parlar així, obertament? I amb qui donar-me cops així, obertament? Hòstia. ¿Donar-te cops? Quina tia més rara. Ni que ho diguis, ja, ni que ho diguis. És curiosa. Podríem comentar. Si vols mirar fora, tens ja la finestra. Pots obrir-la. Si vols mirar... pots obrir-la, vale. Ja que ens diu l'altre. Aquest gat no és de casa, però sempre està al nostre llit. Qui es creu que és? És una bèstia. Per això... és com jo mateix que comprarà una tarifa. Vale, aquesta finestra. Mira per la finestra. A veure. Sento que estrefa de la finestra. T'he escoltat, poca vergonya. Quantes vegades et tinc a dir que no estafis a la gent, eh? Pum, pum, ala, dos catxetes i arrendo. Això no ho podríem fer, els nens et dirien de tot. Mare de Déu, mare meva. Buah, però hem baixat la tarifa, mare. Abans cobrava 1.000. Ni que fos un cèntim, qui t'ha ensenyat a treure diners a la gent? La tarifa de la finestra. Te la perdono per aquesta vegada. Mira per la finestra. Vale. Vale, aquí tampoc hi ha res més. Vale. Vale, aquí hem anat això. A veure què ens diu aquesta noia. Que no me'n recordo tot això ara. Sembla que en Watts... m'han deixat anar una altra vegada a peu. Quasi em moro del riure veient-lo córrer darrere el tren. No m'estranya. Hòstia. Combate. Tots els combats els intentarem passar una mica ràpid amb aquests mindundis. Vale, bé. Des d'aquí busco l'emissora. Sé que hi ha una a la ciutat, però no em preguntis on. Potser la senyora de la casa del costat et pot ajudar. Vale. Epa, un altre combat. Vale. Vale. Pum. Vale. Disparem. Vale, 149. Vale. Perfecte. La postura sembla que et vagi a tirar una onda d'energia com els Kamehames o una merda d'aquestes de bola de drac. Tiriri.
Vale, ve, ve, ve. Vale. Vale. Què ets el que ha après? Què ets el? Deu haver après la de la carta. Carta, sí. Vale, ara anem a fer els el que són els enllaços elementals. Vale. Així va. Vale. Esperem que prengui la jefa, la màgia jefa més 20%. I després anem per... Vale, després el que farem és aquí fer això, vale? Per no tenir més... Ifrit. També li falta poquet. Força més 40%, ja anirem directament a ficar-li o aquesta, l'enlace de bit. Sirena. Bit més 20%. Vam ficar aquesta. Vale. No ven això, vale. Quimers maníacs. Ens diu. Números vells de la sèrie tècniques de batalla, les he llegit tots. A veure què ens diu aquesta senyora, de recepció. Bona tarda, què s'ofereix? Podríem visitar... l'establiment. Visites, quin miracle, endavant, endavant. Aquí hi ha, per aquí. Hi ha lo més més, hòstia, cuidado, eh? Hòstia, hi ha lo més més. Se m'ha esgotat. Pues ha estat d'una sorpresa, perquè no, no, no es veu res, eh? Els he llegit tots, vale. Dius que tinc una pinta d'artista, com te n'has adonat, eh? Jo no he dit res. Vale. Ah, per què es vendran només els llibres de guerra? El món està boig. Benvinguts a la redacció. De què voleu que us parli? De l'empresa Timbermaniacs. La nostra empresa va ser fundada fa 20 anys per publicar la revista Timbermaniacs. La revista es basava en cartes i articles enviats per als lectors, en la seva majoria joves aspirants a periodistes. Jo vaig entrar a la companyia desitjós de treballar a la revista, però els temps van canviar. Ara només es venen llibres de tècniques com la sèrie Tècniques de Batalla. Així no donen ganes de treballar. Quin rotllo. Què ens diu? Al cap i la fi, és un rotllo interminable sobre els somnis no complets d'aquest individu, cosa que no ha pogut aconseguir o no ha volgut. Als adults els encanta parlar d'aquestes coses. Tant com a mi em dóna pales per escoltar-los. Joves, us donaré un consell, no desperdiciar... No malgasteu el vostre temps. Aquesta revista m'interessa més. He trobat una revista vella de Timbermaniacs, que te l'has llegit de sencera. A veure... La de Timbermaniacs, que... Condició qual. Doble final. Vale. A veure si ho aconseguim. Vale, dels somnis. He somiat amb un tal Laguna, soldat de Galvàdia. Però era molt més real que un somni, i als meus companys els ha passat el mateix. Sí, els somnis són algo misteriós. Saps el que he somiat aquest matí? Fuh.
Qui m'ha anat a mi parlant-lo d'això? Parlar-li d'això. En fi, un rotllo interminable sobre el que transmet aquest tio aquest matí. El que va sonar, el que va somiar ahir, el que va somiar quan era petit. Qui m'ha anat a mi? Vale, anem a parlar de la situació Timber. Situació de Timber. En veritat em dóna igual el que el passi Timber, era diferent a la meva infantesa. Estàvem en plena guerra de la bruixa. Jo escrivia nota darrere nota sobre la tonteria de la guerra i les enviava a Timber Maniacs. En èpoques de guerra, però a pesar d'això, va ser una infància feliç. Tenia esperança en el futur. Quin rotllo. En altres èpoques tens millors, els joves d'avui... Bla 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 bla. Ho diu quan els dos posen a parlar així. Aquí tens un jove d'avui. Algun problema? Tornem aviat. A veure si... Se m'ha esgotat, vale. Mil nòvies. Mil nòvies? Una revista plena de fotos excitants. What the fracks? What the fracks? What the fracks? Sabeu millor que... Aneu en compte, he vist uns individus randoms amb mala pinta que anaven cap al bar. El bar està al peu d'aquesta escala. L'oro a sang. Tant deu sigui només la meva imaginació. Aneu en compte... Vale, a veure què ens diu aquest. Què, si som nòvios, ho semblem? Encara que no ho creguis, estem treballant per la pau de la nostra ciutat. Què ens diu, aquesta noia? Rio. Informació confidencial número 1. Per veure fins a fartar-se al bar Ablora. Ablora significa aurora. La idea és que la gent vegi fins que vegi visions. Cel. Informació confidencial número 2. L'emissora està rodejada de rajos làser. Tremolo de pensar del que farien aquests rajos amb el cos d'una persona. Bosc. Informació confidencial número 3. El nom de Timber s'origina en el bosc. Antigament la ciutat estava rodejada d'arbres. Era un bosc frondós, bonic i silenciós. Vale, avall. He trobat una víctima perfecta. Acabant d'arribar del poble i ben forrat. Que no se te'n vagi de les mans, eh? Ja bastant ens odien els de Timber, com perquè els donés una altra raó. Aparell! Tranquils, tranquils, que podrem amb ells, eh? Na-na-na-na-na-na-na-na. Chop! Vale, un menos. Vale, vale, perfecte. Vale, pujar a nivell Rinoa, nivell 12. Has obtingut la carta del Vuel. Del Vuel? Tira de Timber. Mira quina màgia hi ha aquí. Màgia cura. Menzel, vale. Bé, sembla esgotat. Anem a mirar... Enllaços, si no... Enllaços, màgies...
Bien más. Vale. Angel. Vale. Carta, vale. Extreure, objecte. Vale, hem de fer això, així ens podrem tenir més cartes. Quin desastre. Un ve de passeig de Dolet i mira com el tracten. Paren els trens fins que se'n vagi el president. No hi ha habitacions a l'hotel perquè està ple de funcionaris de Galvàdia. Els soldats em fan la vida impossible. Em treuen les meves millors cartes, una desgràcia darrere una altra. Sempre ha sigut així. Pensen que les armes els donen dret a fer el que vulguin. La ciutat mateixa l'han empresa per la força. Com no van a robar-nos les nostres cartes i diners? Sí, senyor. Que ningú m'ho discuteixi. La culpa de la terra resistència per intentar segrestar el president. Potser no és per això que han parat els trens? Potser no és per això que els carrers estan infestats de soldats? Quina colla d'aficionats. Per què no es quedaran a casa? No veuen que fins i tot els estrangers patim les conseqüències? Escolti. No parlis així. Com a mínim els nostres nois estan tractant de fer alguna cosa per al futur de Timber. I si els soldats de Galvàdia són uns porcs és perquè tenen un porc de president. No els hi fiques la culpa a la resistència. Va. Que t'ensenya a distingir els vins. Vale, prena atenció. Hi ha tres tipus d'etiquetes, vermelles, verds i grogues. Els vins es divideixen en amargs i dolços. No sé, només. Els vins Caraca i Mimet tenen l'etiqueta vermella. Els vins de Zantal i Leigen tenen l'etiqueta verda. Els vins Curi i Silkis tenen l'etiqueta groga. Què tal? Ho has entès? No vols saber més? Els vins Tantal i Curi i Mimet són dolços. Els vins Caraca, Leigen i Silkis són amargs. Estàs satisfet ara? T'he dit tot el que sé. Vale, ara torno a repetir. Vale, què collo? Entonces, si vols t'entendeixo. Tinc uns 100 guials. Sobre la situació, què fem? Aquest vi està imbevible. Aquest vi d'etiqueta verda ja està bastant... Estava ben vi d'etiqueta verda, ja està bastant borratxo. Sobre la situació, aquest vi és... Deixi'm la paraula. Aparta't d'aquí, vols? Ara em dones ordres fins i tot, em dones ordres fins i tot dos mocosos, eh? Patró, porta més vi! M'ho faig salvo de la carta. Aquesta carta no és teva? Sí, per què diable dimonis la tens tu? L'he trobat al carrer. No em menteixes? Bé, de totes maneres, gràcies per dir-m'ho, la carta és teva. I te'n donaré una altra més com a premi. Bé, ara moro el cul. Carta Tomberi. Patró, m'ajudes a posar-me de peu? Tinc les cames una mica fluixes. Vale. No em puc veure més. Estic portant de nou carreró. Gràcies per ajudar-me amb aquest individu. M'estava donant problemes. Vale. Em sento malament. Massa vi. Aquella cosa del racó ja estava aquí abans, eh? Que l'hagi portat jo, és una borratxera, eh? De més coses la vaig portar jo, però aquell no, millor no.
No ho semblant. Vale. Creo que bastante igual, ¿no? Vale. No guardar partida. No sé, mi grupo. Vale, anem a mirar pel carreró. Vale. Welcome. Vale, perfecte. Hi ha un pantalla gegant de televisió. Està tot borrós. Per què serà? Aquestes de les freqüències estan plenes d'interferències. Si volen transmetre alguna cosa, primer tindran que anul·lar-les. Això anava a dir-ho jo. El president ha entrat en l'estudi. El lloc està infestat de soldats, impossible entrar-hi ara. No podem entrar. Canviarem els nostres plans. Quan se'n vagi el president, sens dubte, retiraran a quasi tots els soldats. Llavors aprofitarem per a fer la nostra transmissió. Tindrà almenys un impacte, però no hi ha remei. Si tractem d'entrar ara, ens faran papilla. No et preocupis per nosaltres. Obeirem les teves ordres i lluitarem contra els teus enemics. Aquesta és la nostra feina. Si ens diuen que ataquem, ataquem. Encara que anem a una derrota segura. Doneu llàstima. Aquesta és la vostra feina? Obeir ordres? Deu ser molt incòmode de viure fent el que et diguin els altres. Pots dir el que vulguis. Nosaltres seguirem treballant pels vostres objectius. Encara que no crec que aconsegueixi gran cosa. Com? Escolta, si tens alguna cosa que dir, digue-ho. On tu m'ho has demanat? La vostra organització va de debò? Feu plans asseguts en el terra com nen. Després que l'envieu sense més ni més. Si no podeu decidir res sense demanar-nos la nostra opinió. No és fàcil treballar per una colla d'aficionats, saps? Ei, t'has passat una mica, tio. Tens raó. Perdona, que volia ofendre't. Quina desil·lusió. Estava equivocada. Pensava que quan vinguessin els Sith tot aniria ben en popa. Però no és tan fàcil, veritat? Vosaltres treballeu per diners. No puc pretendre que sigueu els nostres companys. El pla queda suspès. Ens dispersem per al moment. Si intentem entrar ara, ens faran picadillo. Digue'm. De veritat et sembla que el nostre moviment és un joc de nens? Per nosaltres és una cosa molt seriosa. En això ens hi juguem la vida. Començarà la transmissió? Veure què passa. Bando, provant. 1, 2, 3. Telespectadors de tot el món, els arriba la meva imatge? Els arriba la meva veu? Aquest és un moment històric. Aquesta transmissió no els arriba per cable. Els arriba per aire, senyors i senyors. La primera transmissió per aire en uns no res, quasi 17 anys. Els he pregut que em perdonin, m'he deixat portar per l'emoció. Avui, aquí, per aquest mitjà, dirigirà la paraula al món el nostre guia, el nostre adalid, Binzer Delling, president vitalici de Galvadia. President Delling, el micròfon és seu. Aquí el tenim.
Ciutadans del món, jo, Vincent Delling, president vitalici de Galvània, em dirigeixo avui a vostès amb una proposta. El nostre país està disposat a posar fi a la guerra, a totes les guerres. No us ho havia dit jo, és una declaració de pau i amistat. No obstant, és un fet que entre Galvània i altres nacions existeixen lamentables problemes que requereixen solució. Per aquesta fita, he resolt entablar un sincer diàleg amb els dirigents d'aquestes nacions. Ho faré a través d'una representant, una ambaixadora que avui desitjo presentar davant dels líders i els pobles del món. Ei, ei, tant rotllo per presentar una ambaixadora? Es tracta d'una bruixa. Una bruixa? Ah, Seifer! Ah, és un turó, Tepe. Manteniu-vos a la distància. Què fem, Esqual? No veieu que només aconseguireu excitar-lo més? Estem sota les ordres dels búhos. No tenim res que veure amb això. Equip de Timber. Si m'escolteu, veniu immediatament. Estem autoritzats per actuar i us necessito aquí. Vale, equip de Timber som nosaltres. Esqual. Vale, vale, som-hi, som-hi. Acció, acció. Ja, què passa? Tenim que parar-lo. Què estàs fent? És que estàs sec? Quins plans que teniu per aquest individu? Plans? Un moment. Rino ha dit que es coneixien. Sabeu per això que ha vingut? Ah, ja sé. El que passa és que tu i Rinoa, i la Rinoa... Calla, gallina! Ha fugit de la càmera de càstig, ferint a varis dels nostres en el camí. Ets un... Un imbècil! Gel, ja n'hi ha prou. Tanca la boca. Sotora, ens el portem de tornar al jardí, no? No! Ja veig, de manera que veniu d'un jardí. Si m'arriba a passar alguna cosa, l'exèrcit de Galvània es llançarà en ple a la destrucció total dels jardins. Em deixaràs anar ara? La cosa s'ha posat complicada. Em preocupa d'aquí, eh? A veure si podeu arreglar aquest embolic, instructora i un senyor jefe d'equip. Vale. No ens deixen, no ens deixen, vale. Ja, què passa? Eh? Pobre noiet. Hòstia, esta melodia és increïble. No te m'acostis. És que és tan misteriosa, et dona un aire, uah. És brutal, és brutal. Si te'n posa la pell de grina i tot. És que l'escena és brutalíssima. Amb aquesta banda sonora, fuà, és increïble. Pobre noiet confós. Ara has de decidir-te. Seguiràs el camí de la violència o el de la submissió? Para aquí. El nen en tu, demana violència. L'adult en tu busca la submissió. I tu no saps quina de les dues veus escoltar. El teu cor demana ajuda. Estàs desesperat i desitges que algú et rescati. Calla!
No t'has d'avergonyir de demanar ajuda, si només ets un nen. Jo no... No em diguis que... Ja no vols ser un nen? No ho sóc! Turutun, turutun. Llavors, digue-li adéu a la teva infància. Per sempre. Ja l'ha controlat, eh? Cuidado, eh? Per aquí. I en Schaefer. Qui sap? Tractant-se d'ell, deu estar bé, no creus? Ens diu. És millor que retorneu aviat a la ciutat. Jo estaré vigilant aquí. Vale. Hem conegut la bruixa. Ara es comença a embolicar la cosa a partir d'aquí. Han trobat han trobat la nostra base, l'han fet a trossets. I els altres? No et preocupis, saben amagar-se molt bé. Vale. Vale. Som-hi. Tindrem que sortir de Timber per un temps. Porta'm a un lloc, si ho vols. És una ordre, soldat. Ordre del client. Entesos. Està contenta i tot. Vale. La màgia. Màgia libre. Abans no hi era, no? Vale. Anem a guardar. 53 minutets. Vale, intentarem avançar un plen més. Vale, bé. Reno, estàs bé? He escoltat que han descobert la vostra base. Quedeu-vos a casa fins que passi la tempesta. Gràcies, això ho farem. Som-hi, Squall. Vale. Vale, doncs per aquí tampoc podem fer res. Per aquí. És aquí. Vale, nosaltres primer entrem un moment a Timbermaniacs. T'has esgotat, encara no s'ha recuperat el Yolo més més. Vale, doncs anem cap aquí. Us aviso quan estigui... quan hi hagi novetats. Mentrestant podeu descansar aquí. Gràcies, jefa! Jefa? Eres el jefe dels llops del bosc. Dels guineus del bosc. En aquesta ciutat quasi tot el món està en un nou grup de resistència. Però en realitat l'únic que segueix actiu és el nostre. Quedem-nos aquí una estona, vale? Hi ha algú que no entenc. Què haurà vingut a fer aquí en Schaefer? Crec que ha vingut en ajuda al nostre moviment.
Jo li havia parlat dels mussols del bosc, però això no vull que parleu mal d'ell. Hi ha algú a casa? Deixa de cridar, aquí hi ha nens petits, saps? Així que res de violència. Al segon pis, ràpid! La teva mare se les arreglarà? No et preocupis. Diuen que fa anys va deixar de combatre tres soldats, a un barallant-se, un altre amb el seu art culinari i el tercer amb els seus encants femenins. Lo dels encants no serà una història que s'ha inventat ella? Seifer, quan va saber que us havien enviat a vosaltres tres sols, Timber es va posar furiós. Va dir que bé podríeu tenir que enfrontar-vos amb tot l'exèrcit de Galvàdia. Que no podia creure que haguessin assignat només tres Siths a una missió així. Després va dir, jo també me'n vaig a Timber, per les bones o per les dolentes. No pensava que parlaria de debò. Aquell individu sempre parla de debò. Ja ho tindries que saber-lo, instructora. Què serà d'ell? Potser que ja estigui mort. I ho dius així tan fresc, pobre Seifer. Pobre Seifer? Com es passaria si t'escoltés? De què te'n rius? Ets un insensible. Escolta, Squall, per què penses que en Seifer pot estar mort? És obvi. El president de Galvàdia es va associar amb una bruixa. Seifer ha atacat el president. S'ha fet enemic de la bruixa. No seria sorprenent que l'haguessin eliminat immediatament. Potser tens raó, però espero que segueixi viu. Ets lliure de fer-te il·lusions, però la realitat és dura. Les coses no surten com nosaltres volem, per això. És millor no fer-se il·lusions, així un pot acceptar el pitjor, sense patir més del compte. Però si vols fer-te il·lusions, allà tu, no és assumpte meu. Que fred ets. És que no tens cor? Ai, ai, ai. Així sóc jo. Què li puc fer? Els soldats de Galvàdia s'estan retirant. Només queden les tropes estacionàries. És la vostra oportunitat per sortir de la ciutat. No us entreteniu molt. Potser comencin a caçar subversius com abans. Vale. Doncs fa mi. Vale, què ens diuen? Sembla que estem tots cansats. No. Un gel, vale. Vull tornar al jardí. I ara què penses fer? Escolta, què penses fer? Abans que ara hem de sortir de la ciutat. No n'hi ha prou que sortim de la ciutat. Tens alguna idea millor? Protocol del jardí, article 8, clàusula 7. Si el retorn al jardí de Balaam resulta impossible per causa de força major, es deurà buscar un refugi en el jardí més pròxim. Tinc que buscar en el jardí més pròxim. Exacte, en el nostre cas el jardí de Galvàdia. Es pot anar en tren. Tenim que baixar-nos a l'estació de Jardín Este. El jardí est de Galvàdia està darrere del bosc. Està darrere d'un bosc a l'oest de l'estació. Conec el camí perquè hi he anat diverses vegades. De manera que aquest és el pla. Sortim de Timber i ens dirigem al jardí de Galvàdia. Primer grup de batalla. Tintin. En marxa. Bona sort. Això es pot ser útil. Vols que si veniu en tren, baixeu a l'estació i tot.
recomano, per si aneu a peu, seguiu el camí a la sortida de la ciutat. A la funció, agafeu el camí de la dreta. L'estona veureu l'estació de Jardí Est. Vale. Que chungo. Soc jo. Porto informació. Van a tancar l'estació de Timber. Ai, estem llestos. No és per tant. Encara esteu a temps. Abans que tanquin l'estació sortirà l'últim tren per Jardí Est. Agafarem aquest tren. Rinoia, aniràs amb ells? Sí, tu què faràs? No et preocupis per mi. Seguiré reunint la informació. Saps que tornaré. Ens veiem, eh? Vale, cuida tu també. Vale, no et preocupis, compliré les teves ordres. Tu estaràs bé? No corres perill aquí? Aquí on em veus, jo també sé lluitar. Som-hi. Que sí, com un cid. Vale, hem de sortir. Renou, els quals? Sóc jo. Zon! Anem a agafar el tren al Jardí Est. Sabeu que ja no queden bitllets. Ai, no! Pujarem, encara que sigui per la força. No, no, no feu follon, no és necessari. Jejeje, jo tinc bitllets per tots. Aquí estan. Tres pels sits, agafes qual. I un per mi. No, l'últim serà per tu. No puc acceptar, és el teu, no? Oh. Ai, a la meva panxa. Ai, marxeu-vos aviat. Perdreu el tren. Gràcies. Zon. Recorda que tornarem a veure'ns. Però has de seguir viu fins llavors. Fins que tornem a aconseguir la independència de Timber. Ja ho sé, ja ho sé. M'amagaré en algun lavabo. Marxeu-vos ja. Vale. Hem dit que està per sortir l'últim tren, no? Sabeu que quan ve el tren, que ponen s'aixequen dues meitats. La vols creuar corrent en aquest mateix moment, eh? Això sí que mola. Tinc que practicar. Un, dos, tres, un, dos, tres. Sempre em dóna por i em poso a tremolar. I si surto tard i perdo, quina ràbia. Ja que diuen per aquí. Aquesta casa és molt petita per 5. La meva mare treballa en el bar i la meva àvia en la botiga, per això no els importa molt. Jo vull que ens traslladem, però l'avi no es vol moure d'aquí ni que el matin. Misteris de la vida. Ningú ens pot ensenyar a estimar, però si... Però tot i així ens enamorem. Què ens diu l'home? Està a veure? Sí. Ets dels meus. Veus aquella aixeta? Serveix-te quan vulguis. No et preocupis, és aigua. Veu tranquil. Terminar la sobra. Es pot saber què estàs fent? S'ha de parar. Esteu donant un bon cop. Donar-li un bon cop. No hi ha res a dins. Jo amb una pregunteta. Potser la gent de la vostra edat es diverteix obrint alacenes buides? L'altre dia vaig veure m'esmagau allà. Què era, eh? Buscar bé. Aneu a buscar bé? 500 guils.
No, aquests guils són meus, els meus estalvis ocults. Història de vida. Robar un pobre vell. Bueno, mira. De curiositat, no? Vale, re. Per aquí, aquí, eh? Hauria de sortir d'un tren, no? Ah, per aquí. Vale. És que no veia el puesto. Tren amb destinació a Dalet, amb parada al Jardí Est. L'últim tren, espero que els senyors passatgers que es pugin sense demora. De manera que aquest és l'últim tren. Pujar. Confirmarem l'itinerari. Baixarem al Jardí Est. Quan hagi un creuat al bosc a l'oest de l'estació. Estarem davant al Jardí de Galvàdia, correcte? Correcte, m'alegra que el jefe d'equip tingui tan bona memòria. Vinga, som-hi. Vale, perfecte. Vale. Tren destinació al Jardí Est per tirar en breus moments. Obre-la, obre-la. Ens espavilarem. Obre-la! Obre-la! Que sí, pesada. Millor que segueixo la corrent. Estem a estació... estació de Galvàdia. Vale. Passo, eh? Sí, sí, ves, ves. A veure, falta poc per arribar, esperem aquí. Quin pal. Què deies? No és que sigui molt important, però... Quina sort, allò del tren. Aquesta és en Zon. Hem d'estar-li agraïts. A Zon li agraden les revistes verdes. Agafo nota. Bé, prenc nota. Què passa? Aquí hi ha selfie. M'agrada tant viatjar en tren. Tren se'n va, xin-xin-pum, xin-xin-pum. Un marxarà, xin-xin-pum, xin-xin-pum. Aquí un ratet més, vale, vale. Aquí no podem fer res. Lamentablement no hi ha temps per descansar. A veure què passa. Passo d'ell. Si em posava a veure què passa no avançava. Sí, Jardí Est. Timber. Això què és això? Jardí de Galvàdia. Dolet.
Vale, aquí hi ha un bosc. A veure, què ens trobem per aquí, de bitxo? Un utxú. Vale. Vale. Tiniebla, vale, ens fot ceguera. Llança el xú. Vale. Llança el xú. Ara sí, vale, bé. Ve una carta xú. Vale. Du, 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 du. Fungo d'aquests. Vale. Puja a nivell esqual. La màgica. Vale, el que podem fer... El que podem fer és guardar partida, nois, ho deixarem aquí per avui, vale? Doncs res, espero que us hagi agradat tot aquest directe que hem fet avui. Moltes gràcies per haver estat aquí un dia més amb mi. Ja sabeu que fem una horeta i quart d'aquests directes, perquè després tot això, aquests directes queden pujats a YouTube i queda així en un format sèrie, jo crec que un format així d'una horeta i poc. Crec que la gent, si vol consultar alguna coseta i tal, ho trob més fàcil i no s'embolica tant com fent directes de 2 hores, 3 hores, sabeu? I ho diveixo sempre així. Doncs res, espero que us hagi agradat. Us espero aquí a YouTube en principi demà passat o dijous. Demà estarem a YouTube amb un nou directe del Chris Tales. Ja sabeu que allà estem fent el Chris Tales. I que res, que espero que us estigui agradant aquesta sèrie i ens veiem en pròxims dies. Ja et dic, aquí a Twitch tornarem demà passat, tornarem, ai, demà passat no, tornarem dijous, vale, en principi. Demà i demà passat estarem a YouTube, vale, 2 dies seguits allà, i després tornem aquí el dijous amb un nou directe del Final Fantasy VIII. Fins al pròxim, nois, ens veiem en propers directes i moltes gràcies a tots. Us deixaré amb una raid amb el Tokoro, que està amb l'Overwatch, vale? I que espero que us hagi agradat aquest petit directe d'avui. Espero que us estigui agradant molt aquesta sèrie de Final Fantasy VIII. I que en res, espero que us esteu gaudint. Fins la pròxima, molt bona nit i cuideu-vos molt. Adéu.